És veritat que els adolescents creiem que és un imprescindible que vegin un espectacle on vegin a adolescents fent assetjament escolar a altres adolescents i quines conseqüències això comporta, no? Però alhora, com a adults, que ja no estem en el món adolescent, que ja no estem a l'escola, moltes vegades, sense ni donar-nos en compte, de seguida deixem anar un comentari. De seguida diem no sé què a una persona que ni coneixem i no som conscients de com aquest comentari pot afectar aquesta persona. No sabem quina motxilla porta aquesta persona. I per això una mica la història de l'Alan l'expliquem des de ell és el centre i tots els agents que l'envolten, des d'una persona que es troba pel carrer, des de tot el tema burocràtic, tot el sistema sanitari, l'escola, o sigui, tots aquests agents, nosaltres com a adults, en el fons, sense estar fent bullying, perquè no és el concepte de bullying com a tal, també influïm en la vida de l'Alan i de qualsevol altra persona, perquè és aquest assetjament que sense voler anem omplint un got i no en som conscients. I això és una reflexió forta a fer totes les persones, tots els adults, és que, vull dir, tothom. M'he portat d'allò més bé.